Avui tenim un honor i un plaer, l'honor de rebre i escoltar en Pere Fàbregas Vidal, bon amic, ha sigut membre d'institucions, d'entitats d'aquesta casa, de l'Institut d'Estudis Catalans, però avui no el rebem com a antic membre de la d'una institució de l'Institut d'Estudis Catalans, sinó que el rebem amb la seva condició de president de la Coordinadora Catalana de Fundacions. Ell és president des de l'any 2014, em consta que ho ha fet molt activament, jo durant un temps he estat col·laborant amb la Coordinadora Catalana de Fundacions, després per diverses raons ho vaig haver de deixar, però bé, però va ser un plaer treballar amb ell durant uns quants anys. En Pere Fàbregas, el coneixeu potser molts, i els, sobretot els que esteu aquí, ja sabeu, és historiador, és escriptor, és conferenciant sobre diversos temes, ha publicat molts llibres. Aquí a la casa, per exemple, he de dir que és membre de la Societat Catalana d'Economia des de l'any 1981, és a dir, que ja de jovenet ja es va vincular en aquesta societat. Després va estar en una altra societat, la Societat Catalana d'Història, però per la seva condició d'historiador, principalment, però també ha sigut sempre membre de la Societat Catalana d'Economia, i li agraïm. I ja l'any 2016 ens va oferir aquí mateix una conferència sobre Pere Duran Farell. Aquesta conferència, ara ja em reclamava que no està penjada en a la biblioteca de la IEC, ja analitzaré si ho podem recuperar-ho, però sí que està publicada en l'anuari de la Societat Catalana d'Economia, amb la qual més o menys hem pogut satisfer el 50% la seva sol·licitud. Però bé, en Pere Fàbregas és també, doncs, a part la seva activitat, és com a historiador, ja ha escrit moltes coses sobre SADE, sobre la Mútua Universal, va guanyar el Premi d'Història de l'Ateneu de Sevilla amb un llibre sobre la globalització en el segle XIX, Màlaga i el gas. Ha fet un article que li agraïm força sobre Pere Duran i Farell, que ha estat publicat amb un llibre que tenim nosaltres sobre el Diccionari d'Economistes Catalans. Molts de vosaltres potser coneixereu el Ràfols, el Diccionari Ràfols d'Arquitectura, Escultura i Pintura, sobretot Escultura i Pintura. Bé, els economistes ens va agafar gelos i vam fer un diccionari d'economistes catalans en els quals hi figura, n'hi ha 311 concretament, entre ells hi figura en Pere Duran i Farell, en un article escrit per en Pere Fàbregas Vidal. Ha treballat durant 47 anys, en el sector de l'empresa i l'energia, sobretot ha sigut el directiu de Catalana de Gas, Gas Natural Fenosa, el que ara es diu Naturgy. Durant molts anys, durant 27 anys, ha estat en temes de societat civil, per exemple, amb la Fundació ESADE, de la Universitat Ramon Llull, ha estat amb molts òrgans de govern de diverses entitats, no els diré tots perquè gairebé no li deixaria temps per la conferència, i després ha tingut inquietuds en tema de cultura i patrimoni. S'ha dedicat a la preservació de l'important valor cultural del patrimoni històric de la indústria del gas, va crear l'Arxiu Històric de Catalana de Gas i Electricitat, ha fet d'editor de la revista Quadernos d'Història, va crear la Biblioteca d'Història del Gas, de Gas Natural, i impulsat i posat en marxa el Museu del Gas de Sabadell, que és únic a Catalunya i a Espanya. Bé, això és el que volia dir de Pere Fàbregas. Potser es mereix moltes més coses, però repeteixo que no és el moment ara de perdre el temps amb això, bueno, o d'emplear el temps amb això. I parlarà de la importància de les fundacions a la Catalunya del segle XXI. Ha fet un abstract, que el resumeixo i diré. La finalitat de la conferència és donar a conèixer el sector de les fundacions, tan poc conegut i tan rellevant per l'economia del país. Exposarà
les característiques de les fundacions com a instrument de la societat i presentarà dades inèdites agregades del sector que permeten l'avaluació de la seva presència i rellevància tant econòmica com social, aportant elements addicionals de reflexió sobre el marc estratègic de comportament i de valors pel futur desenvolupament. Així doncs, jo ja acabo aquí. Us diré que després de la seva conferència, amb el seu permís, obrirem un torn de precs i preguntes, de qüestions. Els que sou aquí ho podreu fer aixecant la mà i utilitzant el micròfon. Els que esteu telemàticament ho podeu fer a través de les icones de preguntes i respostes, o bé el que es diu el xat. Jo estaré amatent a seguir-ho, però això serà, si no es fa res, després de la seva ponència, que escoltarem ara amb molta atenció. Pere, endavant i moltes gràcies per venir. Bueno, gràcies. La presentació d'Eduard realment és... Vull dir, ja... Bueno, gràcies. Gràcies de convidar-me a la Societat Catalana d'Economia, amb tu com a president de la societat, a l'Institut. En fi, gràcies als que esteu aquí de venir, els que us heu connectat des de casa, doncs, d'haver-vos connectat. No? Intentarem explicar una mica de què va això, de les fundacions. Les fundacions, com deia l'Eduard, és una cosa que en parla molta gent, però molta gent doncs, no sap molt bé de què parla. No? Té una visió molt d'estereotips, molt superficial. No? Per tant, comencem. Intentaré parlar de tot això, és a dir, intentaré explicar què és una fundació, intentaré després explicar-vos elements del sector, on estan, què fan, quins són els seus paràmetres econòmics, quina ocupació generen, etc. Després alguns elements externs, que és la filantropia, com està Catalunya, la fiscalitat, que és la Coordinadora Catalana de Fundacions, que presideixo, que és l'entitat que agrupa les fundacions, però una mica de futur i acabem. No? Per tant, què és una fundació? Això sembla senzill de dir, però esclar, no és tan senzill. Una fundació és una entitat que té diverses característiques absolutament definitòries. No? És una entitat sense ànim de lucre, no n'hi ha tantes d'entitats sense ànim de lucre en aquest país, que té visió de continuïtat, és a dir, que no es fa perquè farem una cosa i d'aquí dos anys ja estarà, sinó que té una visió d'eternitat en aquest sentit, no? Que administra uns béns per assolir uns objectius, objectius que són la voluntat del fundador. El fundador decideix quins són aquests objectius, no poden beneficiar el fundador i han de ser objectius d'interès general, és a dir, han de ser objectius que siguin bons per a la societat. Des d'aquesta perspectiva, una fundació té molt a veure amb les finalitats idèntiques que el sector públic, que és béns, o sigui, benefici de la societat, interès general de la societat. I no afany de lucre. Per tant, això es separaria del món, diguem, més de les empreses, més en el circuit econòmic. No? L'òrgan de govern se'n diu patronat, com es podria dir Consell d'Administració o podria dir Junta Directiva si fos una associació, es diu patronat. Per tant, els que porten una fundació són els patrons. El patronat vigila que no és el propietari, això ho veurem ara, no té propietari una fundació. El patronat vigila que es compleixi la voluntat del fundador, és a dir, que si ha dit que aquesta fundació es crea per ajudar els nens pobres del barri del Raval de Barcelona, no es dediqui a una altra cosa, sinó a això, i dos, que compleixi la llei. Com diu aquí, els càrrecs de patró són gratuïts, no poden cobrar per fer de patró, però en tenen que assumir tota la responsabilitat amb el seu patrimoni. Vull dir que o algú té una tendència sadomasoquista o és molt difícil que es faci patró, perquè vull dir, realment doncs, és el responsable de tot, no és el propietari, no cobra i posa la cara, però vull dir, n'hi ha molts, mils de patrons a Catalunya, afortunadament. No? També les activitats de la Fundació no poden beneficiar els patrons ni a la seva família fins a quart grau de consanguinitat. Quart grau de consanguinitat és el que el dret civil espanyol defineix i el català, que si un està a quart grau de consanguinitat ja no és família. Per tant, vull dir, estan dient això, que la família no se la pot beneficiar. No? Per vigilar tot això, la Generalitat té el protectorat, que se'n diu, de les Fundacions de Catalunya, que està en aquest moment a la Direcció General de Dret, Mediació i ja no sé què més, de la Generalitat de Catalunya, que està a Justícia, i que vigila que els patronats facin el que han de fer, és a dir, que ho facin bé, té facultats de control, té facultats d'inspecció, i és l'únic cas d'Espanya que té facultats de sanció, també.
En cas de liquidació, com veieu aquí, els béns de les fundacions no tiren mai endarrere, sinó que tenen que anar a una altra fundació de finalitat similar o a l'administració pública. Els diners no tornen mai al fundador. És a dir, jo a vegades he parlat amb gent que em diu no, jo he fet una fundació perquè els meus quadres, perquè no sé què, el meu fill, dic, mira, els quadres ja no són teus i tampoc són del teu fill, ni ho seran mai. I si els has donat a una fundació, són de la fundació. No? Les fundacions no tenen propietari, això és difícil d'entendre. Estem acostumats a que tot té propietari. Aquí no hi ha propietari. No hi ha propietari. El propietari és la societat en general. Que un ministre és un patronat, però el propietari no n'hi ha. No? Per tot això, per les finalitats i tot això, normalment les fundacions, d'acord amb la legislació espanyola, tenen dret a unes deduccions fiscals pels donants i per la pròpia fundació, i això també fa que tinguin un control, un sistema de control molt exigent per part de l'administració pública. Acceleraran una mica, vull dir, el marc legal són doncs, aquest llibre tercer del Codi Civil de Catalunya, la llei de propietat, la llei de transferència fiscal, de transparència, el marc fiscal B de la llei espanyola, la llei 49-2002, és a dir, lleis de fundació, cada comunitat autònoma, si vol, pot fer una llei de fundació, el dret de fundar és un dret reconegut per la Constitució als 78 als ciutadans d'Espanya, abans no hi era, però vull dir, ve d'aquella Constitució, llavors, cada comunitat autònoma, en el cas de Catalunya, les competències exclusives en fundacions són de la Generalitat. Per tant, la Generalitat el primer que va fer una llei de fundacions l'any 82 o 83, que va ser la primera d'Espanya, 12 anys abans que la de Madrid, en què va regular com anava això de les fundacions. En aquest moment hi ha 10 lleis diferents a Espanya, hi ha una d'Andalusia, Galícia, etc. No? Però, en canvi, els mecanismes fiscals, el que és dret civil, cada comunitat ho té muntat. El que és quins impostos o quins beneficis fiscals tenen, hi ha una sola llei, que és la llei 49-2002, del Ministeri d'Hisenda, per tant, de l'Estat espanyol, que és igual a totes per igual. És a dir, totes tenen les mateixes desgravacions, totes tenen les mateixes bonificacions, etc. No? Llavors, bé, aquesta llei ara, després de molts anys, hi ha una proposta de modificació que va entrar al PDeCAT en el Congrés dels Diputats de Madrid i està en tramitació en període d'esmenes. No? Què en sortirà? Ja ho veurem, no? Però no s'havia mogut en tots aquests anys. Però, de cantó, les fundacions han de complir doncs, lleis, les que vulgueu, la llei antiblanqueig, la llei espanyola de transparència, aquesta futura llei d'economia social que es vol fer aquí a Catalunya, tindrà que complir la llei del tercer sector social que ahir vam presentar en el Parlament, etc. No? És a dir, tenen moltes lleis. Què és això dels patrons? No? Els patrons són una figura cabdal, perquè clar, si això fem que els patrons són els que ho fan anar i que són els responsables, la figura cabdal són els patrons. És una forma de voluntariat. És a dir, una persona que diu, vostè fa això i no cobra, i dedica temps. Molt o poc, ja es veurà, depèn de quin tipus de fundació. No? I a més, els patrons, per ser moderns, doncs han de tindre complir temes de bon govern, de rotació de càrrecs, de preparació per poder treballar en equip, etc. No? Evitar conflictes d'interessos, etc. La regulació és immensa. No? Vam fer una enquesta a la Coordinadora no fa gaire, a l'abril del 2022, que ens van contestar 150 fundacions, però que és una mostra prou representativa, de qui són els patrons, d'on han sortit. No? I vam veure que hi ha un equilibri de gènere bastant clar, vull dir, 43% dones, 57% homes, vull dir que hi ha un, vaja, que no 50-50, però sí a costa, no? Que la gran majoria estan entre 50 i 65 anys d'edat, per tant, hi hauria d'haver-hi potser més joves, no? Però això és el que veus quan fas una enquesta d'aquest tipus, i que bàsicament tenen formació universitària, és a dir, estan preparats per poder aportar en una discussió d'un patronat que governa una institució. No? El tema de la transparència és un tema molt important a les fundacions. Les fundacions han de presentar estats financers al protectorat cada any, publiquen molta informació a la web, hi ha moltes regulacions. Si tenen una determinada dimensió han de tindre un balanç social, un codi bon govern, publicar un informe anual de govern corporatiu, es diu el que vulgueu, no? Hi ha de tot aquí. No? Llavors, a més, vull dir, no sé si aquí ho podem provar. No? No es pot sortir a internet. Però bé, també hi ha un lloc a internet que ho podeu buscar que es diu Guia d'Entitats, que és un part de la web del Departament de Justícia de la Generalitat, en què hi ha totes i cada una de les fundacions existents a Catalunya, amb tots i cada un dels patronats i els patronos, amb tots i cada un de les finalitats de cada fundació, on estan i els estats financers de cada fundació de Catalunya. D'acord? També en la nostra web, ccfundacions.cat, podeu trobar doncs, informació de les fundacions de Catalunya, estiguin associades o no estiguin associades. No?
Bé, això només es pot fer amb les fundacions. No es pot fer ni amb empreses, ni amb les empreses de l'IBEX, ni amb associacions, ni amb cooperatives, ni amb res, ni amb administracions públiques. Només es pot fer amb fundacions. Aquest nivell de transparència només existeix en fundacions. De Catalunya. Cuidado. Michael Porter, aquell professor de Harvard que es va inventar allò de l'estratègia competitiva, tu que et dedicaves al màrqueting, el deus conèixer, no? Aquest deia en un article publicat a Harvard Business Review, deia les fundacions poden i deuen conduir el progrés social. Jo crec que aquest és un tema que valdria tota una conferència de debat, no? Perquè ell diu, home, doncs no tenen la transitorietat que tenen els polítics, no? Ni tenen que guanyar eleccions, i per tant, cantó, són millors que les persones soles, perquè tenen més massa crítica i poden fer més coses, no? Una mica és aquesta l'argumentació. Si algú està interessat, li puc fer arribar l'article, no? Catalunya és un país de fundacions, tenim una gran tradició de fundacions. Potser perquè no hem tingut mai un estat gaire, doncs, estat, no? Així en termes convencionals. Llavors, això ens porta que, per exemple, comença a haver-hi fundacions aquí que coneguem al segle XII. No és que les coneguem, és que les tenim associades a la Coordinadora Catalana de Fundacions. Tenim una fundació, que és l'Hospital de Sant Celoni, creat l'any 1170 i continua funcionant, fent, no? O la Fundació Sant Andreu Salut de Manresa, continua funcionant, està associat, tots aquests estan associats a nosaltres, 1260, Sant d'Empordà, la Sant Joan Baptista de Sitges, que la va fer el Bernat Fonollà, el noble de Sitges va decidir que feia una fundació per fer l'Hospital de Sitges, no? Que és després on hi ha, doncs, el Maricel i tot allò, no? L'Oficina de Granollers, Santa Susana de Caldes de Mollí, van fer dues persones, dos germans, van deixar en patrimoni unes cases per cuidar la gent de Caldes. Encara existeix i encara és privat, òbviament. O l'Hospital de Santa Creu Sant Pau, 1401, que és més conegut, aquest es fa aglutinant en una sola institució els sis hospitals que hi havia funcionat a Barcelona. N'hi havia sis. Cap era públic. D'acord? Dos eren privats d'uns senyors que havien decidit fer un hospital cada un d'ells, dos eren de canonges i dos eren d'ordres religioses. Ho dic perquè estem en una època que l'Estat encara no s'ha inventat, no? O, bueno, Santa Pau i Santa Tecla de Tarragona, que també existeix avui dia, no? És a dir, tenim una història de... comencen amb hospitals, que és el que feia més falta en els primers moments, no? Però després veurem que les fundacions, aquí no ho puc explicar tot, no? Quan arriba... que es preocupen abans que s'ensenyi que vagin a l'escola la gent que no pas a l'administració de l'Estat. Això és així. O es preocupen abans que hi hagi, doncs, no ho sé, quan el Felip V ens fa el favor d'enviar la Universitat de Barcelona a Cervera, que és un favor que és molt carques, doncs creen les escoles de la Junta de Comerç i comencen a explicar navegació, física, química, logística, indústria, a finals del segle XVIII. Si no ens haguessin tret la universitat no hauria passat això. No? És dir, bueno, s'ha de veure tot això. Però què ha passat els darrers anys? Doncs l'any 78 es va fer amb la Constitució el dret de fundar, surt la llei catalana el 82, i veiem que en els últims 20 anys hem passat de tindre 1.194 fundacions a Catalunya a tindre 2.621. És a dir, més de la meitat de les fundacions que existeixen avui dia tenen menys de 20 anys. Encara que n'hi ha que són del segle XII. És a dir, és una barreja d'una història absolutament permanent, increïble, amb una modernitat també increïble. No? Òbviament, potser els primers eren més hospitals, les que hi ha ara potser són més de serveis a les persones, que es diuen d'atenció social, no? Però és una barreja i tot això existeix i tot això treballa i fa feina junts. No? Altre tipus d'entitats que hi ha a Catalunya, això és només per veure per on va això, no? És a dir, a part d'empreses i administració pública, a Catalunya hi ha fundacions, associacions, cooperatives i mutualitats, no? Que és el que forma l'economia social, es diu això. No? Llavors, això intenta veure què ha passat en els últims 20 o 22 anys amb això. No? I es veu que en el cas de les fundacions i les associacions hi ha el doble d'institucions que fa 20 anys i que en el cas de les cooperatives i mutualitats hi ha la meitat d'institucions que fa 20 anys. Això són dades de l'IDESCAT, de l'Institut d'Estadística de Catalunya, i això és així, no? Per què? Bueno, es tindria que estudiar, no? Les fundacions estan més orientades cap a la societat. Hi ha una gran diferència entre les fundacions i els altres tipus d'entitats. Les fundacions, és a dir, les entitats normalment
venen de l'ajuda mútua. No? Jo faig una cooperativa per ajudar-nos entre nosaltres, una associació per fer coses bones pels socis. Tot és per entre nosaltres, no? Una mutualitat igual. Una fundació es fa fer coses pels demés. No et pot beneficiar, perquè està prohibit per la llei. Aquesta és una diferència transcendent. No? Llavors, aquí hi ha una sèrie de coses, les associacions estan menys pensades per tindre activitat econòmica, les cooperatives normalment tenen afany de lucre, encara que n'hi ha algunes que no en tenen, ho dic al final, 130 de 4.000, es poden retribuir els òrgans de govern a cooperatives i mutualitats i no a fundacions i associacions. És a dir, hi ha diferències, no és el mateix una cosa que una altra. I s'ha de saber que hi ha darrere, hi ha lleis que regulen tot això, no m'ho estic inventant, no? Hi ha que si liquides una cooperativa els diners tornen als socis cooperatius, per exemple, no? En una associació no, en el cas català, en el cas de la llei espanyola sí, vull dir que aquí hi ha tot tipus de diferències, Però bueno, és el que hi ha. Territori. Això és la distribució que hi ha per comarques a Catalunya. No? Una característica de les fundacions és la proximitat a les persones, no? L'arrelament. No estan totes a Barcelona, n'hi ha la meitat a Barcelona. L'altra meitat està per fora de Barcelona, per tot Catalunya. No? Més o menys és meitat-meitat. No? I veieu aquí, allà on hi ha més, després és Vallès Occidental, Baix Llobregat, bueno, fins a totes les comarques. No? Això es veu més aquí. A veure si ho sé fer, això. M'han dit que aquí, si fer així... Sí, això es veu així. Sí, sí. Carai, tu, quines modernitats. Aquí, sota aquest tros d'aquí, hi ha les fundacions, les comarques, que no hi havia cap fundació l'any 98, fa 20 anys, no? I que en totes elles han aparegut fundacions. Penseu que, per exemple, l'Alta Ribagorça té 3.900 habitants, vull dir que és realment una comarca molt petita i molt, molt despoblada, no? Vull dir que es faci una fundació, doncs es fa, no? N'hi ha a totes i cada una de les comarques del país en aquest moment. Òbviament, les que n'hi ha més són les que hi ha aquí dalt a la dreta. Ai, no, ara m'he passat. Aquí. Aquí veieu el Barcelonès, Vallès Occidental, Baix Llobregat, és a dir, el que és la conurbació de Barcelona, l'àrea metropolitana, digueu-li com vulgueu, no? Que és allà on hi ha, doncs, el gran volum de la gent, no? Però també n'hi ha que hi havia molt poques fundacions, que són les de baix, i que en canvi han tingut un creixement, Cerdanya, Pla de l'Estany, Pla d'Urgell, que s'ha multiplicat per 5 el nombre de fundacions en 20 anys. Que n'hi havia molt poques, n'hi havia molt poques, però s'ha multiplicat per 5, s'ha multiplicat per 5. Per tant, estem amb una presència molt important sobre el territori. No? A què es dediquen? Bé, això seria la classificació de l'IDESCAT, aquí com veieu, si mireu aquí en la rodoneta aquesta, està clar, els culturals són el 49%, les assistencials i les socials són el 39%, docents un 8% i científiques un 3%. Si mireu el quadre de la dreta veureu que realment les que estan creixent més proporcionalment són les socials, amb un 95% en 20 anys, que és molt. No? També estan creixent molt les culturals, estan creixent de forma important les científiques, són les de recerca. Això sabeu que Catalunya som un país que té una recerca molt important, som el segon país del món fent papers per 1.000 habitants després d'Israel. Vull dir, poca broma amb això, no? Majoritàriament, gràcies a l'Andreu Mas-Collell, això està en fundacions. Vull dir, perquè ell ha cregut en aquest model i funciona, el cerca i tot això funciona. Tant aquí hi ha un 60% que és molt, encara que siguin només 91 fundacions. Però clar, aquestes són fundacions que reben fons europeus, que tenen una presència internacional, per dir-ho d'alguna manera. En canvi, les docents, que són els típics col·legis, per dir-ho d'alguna manera, doncs són els que són. No poden ser el doble. No, l'escola concertada, tot això. Hi ha universitats privades, també, però vaja, tampoc estan. Tema de gènere. Tema de gènere, teniu aquí. A dalt, com podeu veure aquí, doncs això és una comparació amb les empreses de l'IBEX. Treballadors aquí en les fundacions, 68% són dones i en les empreses d'aquí 46%. Directius, pràcticament 60% són dones a les fundacions, 23% a les empreses de l'IBEX. I òrgans de govern, 34% dones i 23% a les empreses de l'IBEX. Les empreses de l'IBEX estan anant cap al 30% ara perquè hi ha una regulació de la Comissió Nacional del Mercat de Valors que les obliga a anar escalant cap a aquests percentatges, no? Però vull dir que d'alguna manera el que són les gerències, el que aquí diu els directius, no? Les gerències, els que ho porten, el chief executive que dirien en una empresa, el 60% són dones, és una proporció altíssima. No? En el cas de la coordinadora, això ve d'un estudi que també el podeu trobar a la nostra web. No? En el cas de la coordinadora, que està aquí baix, veieu que la junta directiva,
que som 13 persones en aquest moment, 54% són dones, gerent n'hi ha una, que és la Sara Pérez, que està aquí, ho sentim, només tenim una gerent, és dona. Treballadors, el 83% són dones, i les persones que estan a les comissions, que són 71 persones, que són els que estan més directament, pràcticament el 60% són dones, vull dir que a mi em sembla que no hi ha res a dir amb tot això, no? Bueno, ens estem plantejant ara si hem de fitxar amb algun home, perquè és clar, és que estem fent una... Bueno, ja en parlem després. Però vull dir que estaríem en un posicionament realment molt bo, no? I probablement, jo ara plego de president el dia 10 de juny i probablement substituirà una dona com a presidenta, no? Però bueno, ja ho veurem, això, això, les eleccions. Tema del sector econòmic. Sector econòmic, intento anar una mica ràpid perquè si no acabarem, no? Si us fixeu, això va bé, això d'això aquest, no? Això és el valor afegit brut en termes econòmics, no? És a dir, és l'aportació, per dir-ho d'una manera, al PIB de Catalunya o a la riquesa de Catalunya, a l'economia de Catalunya. És a dir, les fundacions aporten un 1,57%, un 1,6% de l'economia del país, amb un creixement que ha tingut el valor afegit brut del 21% els darrers 4 anys, bueno, el període 16-19, quan l'economia de Catalunya ha crescut el 12%. És a dir, aproximadament l'aportació a l'economia de Catalunya creix el doble de ràpid en el sector fundacional que en el conjunt de l'economia del país. Això és molt important. Si ho veieu a l'altre costat, aquí està només de 3 anys, no hi havia més informació, no? Però és per sectors, alguns sectors que hem triat, no? És a dir, en aquests anys, en aquests 3 anys, les fundacions acaben amb un valor afegit de 3.500 milions d'euros, amb un creixement de 14% aquests anys, que no té cap sector. Cap sector ha crescut el 14% el valor afegit brut aquests anys. No? I estàs a un nivell de 3.500 milions que, per dir-ho de manera tu que em deies abans, que jo havia treballat sempre a les indústries del gas, doncs representen més en l'economia de Catalunya, en el producte interior brut de Catalunya, les fundacions que les companyies elèctriques i de gas sumades. Ho dic perquè això la gent no ho té clar, no? Ja no dic les companyies d'aigua, que són les últimes de la fila, no? Que seria, no arribaria al 25% del que representen les fundacions. No? Ho dic perquè això són números que normalment no es tenen al cap i que hi són. I és una situació, amb tota la modèstia que toqui, no? Però que, com veieu en el dibuixet, doncs, progressivament va avançant, perquè és un sector que creix més de pressa que la resta de l'economia catalana. No? En quant a ocupació, el tema encara és més divertit. No? Això seria, hi ha més anys aquí, hi ha 10 anys, no? 2008-2019. Si mireu el dibuixet aquest d'aquí, el 2008 l'ocupació en fundacions era l'1,2% de l'ocupació de Catalunya. Ara és el 2,6% de l'ocupació de Catalunya. Però també fixeu-vos en la forma que té aquí a la dreta, veieu, si posem que sent l'ocupació, els empleats que hi havia, empleats i empleades que hi havia al sector de les fundacions o en l'economia en general del país, que és el de baix, el que es veu és que les fundacions tots els anys, inclús els anys de crisi, sempre ha crescut l'ocupació, fins a ser ara el doble de la que era. Aquí treballaven en fundacions 45.000 persones i aquí n'hi treballen 90.000. Aquí a l'economia de Catalunya en general hi treballaven 3 milions i mig de persones, aquí al final n'hi treballen 3.400.000 persones. Vull dir, el dinamisme del món de les fundacions és, bueno, bastant més accelerat, per dir-ho d'una manera, que el de l'economia en general. Per tant, que en tot és un món de pimes, no? És a dir, la fundació mitjana, o mediana, perquè és que mitjana és una altra cosa, no? Mediana a Catalunya, és això, és a dir, una fundació que té uns ingressos de 300.000 euros, uns actius de 450.000 i un patrimoni de 296.300.000 euros. És a dir, no té milions d'euros, tampoc en té 30.000, però vull dir, no és unes grans fundacions. Però veurem que, malgrat no ser unes grans fundacions, la suma de totes aquestes no tan grans fundacions genera un sector que té uns ingressos anyals de 5.000 milions d'euros. Tots recordeu que el pressupost de la Caixa són 500 milions d'euros de la Fundació Bancària. La Caixa ja és la segona d'Europa. Això serien ingressos, vull dir, també si veniu aquí, doncs, facturen aquests 5.000 milions d'euros, aproximadament, entre el que són vendes i prestacions de serveis i el que són subvencions i donacions, no? Que és un 70-30, més o menys. Administren uns actius de 9.000 milions d'euros,
i tenen un patrimoni de 5.000 i escaig, és a dir, tenen un patrimoni que és el 60% del balanç, per dir-ho, vull dir que no estan endeutades en absolut. No? Patrimoni, totes aquestes xifres són unes xifres creixents, ho veurem després al final amb un resum. Subvencions que reben. Tot això és l'agregat de tots els balanços del sector, no és una mostra ni històries d'aquestes, és la suma de balanços. Subvencions que reben. Reben doncs, l'any 2019, que és l'últim any que hi ha informació, 1989, 2.000 milions d'euros. No? Llavors, aquí això és curiós. No? Que rebin subvencions de la Generalitat de Catalunya, n'hi ha el 35%. N'hi ha el 65% que no reben cap subvenció de la Generalitat de Catalunya. Que rebin subvencions d'altres fonts, pot ser ajuntaments, consells comarcals, diputacions, temes internacionals, n'hi ha un 40% de les fundacions i un 60% no reben cap subvenció d'aquests altres organismes. I que rebin donatius privats, aproximadament hi ha un 70% de les fundacions i un 30% que no reben donatius privats. Vull dir que no reben donatius privats vol dir que doncs, els que els han promogut els han donat un patrimoni o que reben subvencions públiques o són, diguem, públiques d'alguna manera. No? Ara, com veieu a baix, esclar, el que rep subvencions de la Generalitat rep molts quartos i el que rep donacions privades en rep pocs. Perquè hi ha una gran diferència. Clar, això entraríem en la discussió si existeix el diner públic o no existeix i si les subvencions que donen la Generalitat són diner públic o són els diners de la gent que es vehiculen a través d'una institució pública. És a dir, això seria una discussió teorètica, però bueno, això un altre dia, no? Però d'alguna manera això seria. També aquí veure que les fundacions fan un resultat de 350 milions d'euros, dels quals donen ajuts per 300 milions d'euros. És a dir, no, del resultat que fan, un 80% els estan donant per fer coses. No? Inverteixen uns 400 milions d'euros, com veieu aquí baix. Per tant, estan vives, actives, treballant. El tema de l'ocupació, us ho he dit abans, vull dir, alguna dada significativa és aquesta, vull dir, fundacions que tenen treballadors assalariats hi ha un 65%, hi ha un 35% que són tot voluntaris, que no tenen cap treballador assalariat, normalment les més petites, que tenen voluntaris hi ha un 30% i que no tenen voluntaris hi ha un 70%, normalment els que tenen voluntaris són més els de l'àmbit social, no? És més difícil que tinguin voluntaris una fundació de recerca, per dir alguna cosa. No? I aquí, com veieu, doncs, entre treballadors i voluntaris, aquí baix, doncs, sumarien a l'últim any 130.000 persones. Això és una dada significativa perquè, si recordeu, 130.000, el sector de l'automòbil de Catalunya, que sembla que és un sector molt important i tot allò, d'acord amb un estudi que van fer els de KPMG encarregat per Comissions Obreres, van estar estudiant el sector de l'automòbil de Catalunya, quina ocupació generava, directa, indirecta i induïda. És a dir, no. Bueno, doncs generava 143.000 persones. Aquí el sector de les fundacions en genera 130.000 directa, ni indirecta ni induïda, directa. Llavors vull dir que estem parlant de números que per ser Catalunya com és són números molt i molt importants. El resum seria això del tema econòmic, lamento que hi hagi tants números, però vull dir, és que no, això només es pot explicar d'aquesta manera. No? Seria un gran resum, és dir, hem dit que el valor afegit eren 3.611, ha crescut un 21%, és un 1,6% del de Catalunya, que el de Catalunya ha crescut només un 12%. No? L'ocupació 90.000 empleats, que han crescut un 19%, que és un 2,6% de Catalunya, que en 3 anys ha crescut un 8% i aquí ha crescut un 19%. No? Els ingressos han crescut un 22% en 3 anys, els actius un 9%, els ajuts que donen un 19% i les inversions un 40%. Vull dir que és un món amb una activitat econòmica doncs, significativa i que no està parat, sinó que està realment fent coses poc conegudes. Realment això jo crec que són números que hem pogut fer perquè vam fer un conveni amb el Departament de Justícia que ens deixés tota la informació comptable de tot el sector i hem pogut amb els nostres experts doncs, fer un balanç agregat i consolidat de tot això. No? Això no, jo, no existeix en cap altre lloc del món que no sigui Catalunya. No? Canviem una mica de terci. No? La filantropia. Això tindríem que averiguar què és la filantropia. No? Aquí he posat la història, això ve del filos i antropos, no? D'amor al gènere humà. No? Això s'ho va inventar un que no era cristià per fer la punyeta als cristians, ser el Julià l'apòstata, no? Que era un tio que es deia Flavi Claudio Julià, un emperador romà, no? Que l'any, el segle IV, va dir, doncs, això de ser cristians ja s'ha acabat, tornem
a les antigues, antics déus dels romans, no? I llavors, contra la caritat cristiana, es tenia que inventar alguna cosa, i es va inventar un palabro que va dir filantropia, no? I ha durat, no? Perquè als americans els hi ha agradat molt, i vull dir, això queda molt bé, no? En filantropia són importants els diners, però també és important el temps, que és la base del voluntariat. Llavors, jo crec que això és important. Aquí teniu algunes dades d'un estudi internacional que es va fer, de dir que es veu que, per exemple, doncs, el tema educació, que és el que preocupa més a nivell global, no? Però encara preocupa més Àfrica i Amèrica Llatina que Europa, no? Lògicament. No? El tema salut són xifres del 2018, ara amb la Covid això que era canviat, però la venia més interès amb la salut. No? Però el segon tema era la salut, però també molta més importància a Amèrica Llatina i Àfrica que no pas a Europa, no? Que això ho tenia una mica superat. Però bueno, una mica és això. Aquí hi ha iniciatives com aquesta que jo cito aquí, del Giving Pledge, del Bill Gates i el Warren Buffett, no? Aquests són multibilionaris americans, aquests es van inventar el 2010, que una cosa de dir, bueno, farem una organització que els que firmin això es comprometen a donar, com a màxim quan es morin, com a mínim el 50% del patrimoni que tenen. No? Llavors això vam començar a fer campanya i en el 2021 ja havien aconseguit 231 pledgers, que diuen ells, a 28 països. Aquí hi ha emirs d'Aràbia Saudita, hi ha gent que dius, bueno, doncs clar, aquests estan administrant fortunes de 50.000 milions de dòlars, de 100.000 milions, vull dir que vulgueu, eh? Vull dir que clar, són números molt, molt agosarats. No? Els donants de Catalunya, tornem aquí, no? Baixem del món aquí, no? Han avançat, sí, és a dir, amb els últims del 2003 al 2019, que és quan hi ha dades, doncs els que utilitzen la casilla de l'IRPF de donacions, han passat de 300.000 a 750.000. Això és molt important. Vol dir que han passat del 10% dels que fan la declaració de la renda a Catalunya al 20%. I és important. El problema és que hi ha un 80% que no ho fan. És així de fàcil, això, no? La resta, no? No té més d'això, no? I el tema seria com trobar una manera d'intentar espitxar aquests que no ho fan a que ho facin, no? Però en qualsevol cas sí que hi ha una socialització del mecenatge, és a dir, cada vegada hi ha més gent que està realment doncs, fent aportacions a aquest tipus d'entitats. No? Hi ha un treball que és veure l'esforç de donacions per país en relació al PIB del país. No? Llavors aquí el que es veu és que, per simplificar els números, no? Espanya, que és allà, deu que hi ha números, no hi ha números separats de Catalunya aquí, doncs es fa una donació que és el 0,05% del PIB, són donacions. A França, en relació al PIB, és el doble. A Alemanya és el triple. A Itàlia, que per certes coses culturals ens podem assemblar, és 6 vegades més que Espanya, i així fins als Estats Units, que és 30 vegades més que Espanya. Llavors, per què és això? Això ja ho l'altre dia discutia, llavors això hauríem de fer un treball profund de per què els espanyols i els catalans igual, perquè compara xifres d'Espanya, de Madrid amb Catalunya, això, més o menys és el mateix. No? Per què són poc donants, poc generosos? Hi ha una part que pot ser cultural, de que un americà no pensa que hagi de deixar herències als fills, vull dir, no, o pensa, té clar, que ha de tornar a la societat el que s'ha donat, un català no ho té clar, això. No? Però hi ha altres coses, no? Pot haver-hi poca sensibilitat, però potser hi ha una pressió efectiva fiscal més alta. És a dir, aquí, si ho analitzes, i aquí hi ha un expert fiscal que no voldria discutir amb ell en públic perquè em guanyaria, no? Però realment jo he vist estadístiques que diuen doncs a Catalunya el tipus marginal màxim de l'impost de la renta que es paga és 8 punts per sobre de la mitja de la Unió Europea. No? I després et diu, a Catalunya la recaudació fiscal que es fa en relació al PIB és 8 punts per sota de la mitja de la Unió Europea. Vull dir que es recauda poc, perquè doncs, hi ha economia sumersa, tot allò, però que el que paga impostos, com diuen a Madrid, lo crujen, perquè paga més que un altre. No? Llavors això es tindria que trobar un punt d'equilibri. Hi ha coses, per exemple, impost del patrimoni, l'únic país de la Unió Europea que té impost del patrimoni és Espanya, en aquest moment, en alguns llocs bonificat pràcticament al 100% com Madrid i en alguns no. Bueno, es tindria que veure tot això, quin impacte té en això, no? Després hi ha la imatge que tenen els grans donants a la societat. No? Sempre l'exemple és l'amo de Zara, que un bon dia diu dono 250 o 300 milions d'euros per fer
unes instal·lacions de detecció precoç del càncer de mama, no sé quants hospitals d'Espanya, i bueno, li van sortir la gent que el volien matar, no? I dius, bueno, escolti, perdoni, aquest senyor està donant 250 o 300 milions d'euros, no? Més d'aquests, no? Més? No menys, més. Jo no em poso si els ha guanyat, si no els ha guanyat, si... però, esclar, si tu, l'individu que té uns diners, com sigui, pagant els seus impostos, s'ha de suposar, doncs, si els dona, ho trobes malament, doncs no faràs que hi hagi més... I després hi ha un punt que és potser exagerada de confiança en l'Estat, això sí que està clar, que a Espanya i a Catalunya es pensa que l'Estat ho resoldrà tot. Hi ha una espècie de misticisme, vull dir, molt estrany, que en altres llocs no hi és. No? Fiscalitat. Aquí, més o menys, això és la llei aquesta 40-2002, que citava jo abans. Més o menys l'evolució és aquesta. Aquesta llei es va fer, la primera regulació és del 2002, és la llei del 2002. Llavors, aquesta llei va dir, doncs, el 2002, i això va durar fins al 2014, que si tu donaves a una entitat d'aquesta, és una fundació, tal, reconegudes per llei, les fundacions, no? Doncs et deduïes el 25%. No? Allò dels primers 150 euros no s'havia inventat, el de la permanència de 3 anys tampoc s'havia inventat, això s'ho va inventar el ministre Montoro a l'agost del 2014 i es va aplicar entre el 2015 i 2016, que és una mica això que teniu aquí, que va dir els primers 150 euros desgravaran, al final va fer un pas intermig, però desgravaran 75%, la resta resoldrà un 30%, veníem d'un 25% tot, eh? I si hi ha un any de permanència, lloc de 30 serà 35. Això és la reforma Montoro, que veurem l'efecte que ha tingut. No? Després, quan ve la Covid, diuen, bueno, hi posarem 5 punts més per ajudar que la gent doni perquè ha vingut la Covid, això és una decisió del govern, doncs, de l'any 2020, no? I llavors la proposta del PDeCAT que ha entrat al Parlament, el que diu és això que hi ha aquí a la dreta, i la proposta que hem fet nosaltres i una amb altres entitats, Associació Espanyola de Fundacions, Associació Espanyola de Fundraising, és una, diguem, una quantitat d'entitats molt important, és una mica aquesta. Ens sembla que més important que anar pujant els tants percents, que arribes al 100 i s'acaba, no? N'hi havia uns que ja feien la proposta que ens donessin el 110%, i dius, bueno, no, això, no, no, això no, no, tant de dir que no, no, tan burros no són, no? La proposta nostra és dir, enxamplem la base dels 150 euros. És a dir, intentem que la gent vagi a donar més. I, bueno, aquesta és la proposta, veurem com acaba, això està en una tramitació que és molt lenta, però el que hi ha és això. No? Això és el que la deducció per donatius que s'ha fet a Catalunya els últims 16 anys. No? Aquí li hem demanat a Hisenda que ens digués les donacions, no les deduccions d'impostos. Però no ens les vol donar. És a dir, el lògic seria dir, bueno, però els catalans donen, no sé, 100 milions, no? El que sigui, no? I s'estalvien d'impostos, doncs, 25 o 50, els que sigui, no? Però només sabem els 25 o els 50, no sabem si han donat 100, no? Els hem dit quina casilla de l'empresa han de sumar, no? Que és la casilla H, vull dir que és bastant senzill això, no? Però que segur que la tenen sumar, però no ens ha donat. Per tant, però sí que es veu clar, malgrat tot, l'efecte de la reforma Montoro, que és aquesta pujada d'aquí. Eh? Això és l'efecte de la reforma Montoro. Després, doncs, més o menys, es torna a estabilitzar. No? Persones jurídiques ja ho podem deixar. Coordinadora. Bueno, ja us he dit que és l'única entitat de segon nivell que agrupa fundacions a Catalunya. Finalitat és representar el sector davant de l'administració pública, davant... Bueno, estem al registre de lobbies, tant del Parlament com de la Generalitat. Intentem ajudar les fundacions que es coneguin, que treballin juntes, resoldre els problemes, ajudar que la legislació doncs, home, no posi més paranys a les fundacions. Ajudem la gent que ens diu volem constituir una fundació. Pues, si vol un model d'estatuts, ho hi donem, no? Vull dir, no els ajudem amb aquest tipus de coses. Intentem explicar el sector, que és això que estem fent avui aquí, no? Vull dir, per poder explicar el sector hem tingut que crear l'Observatori de Fundacions que ens digués què és això del sector, no? Perquè si no, ningú... Jo quan vaig començar a fer de president vaig anar a totes les universitats a dir, escolti, vostès en aquesta universitat què fan de fundacions? Ningú fa res. Llavors dius, bueno, anem bé, per saber de què va això ens ho tindrem que muntar i ens ho hem muntat, no? En aquest moment som 703 fundacions associades a final d'any. Hem doblat pràcticament en els últims 8 o 10 anys
Som d'utilitat pública, som una associació d'utilitat pública, per tant, això és el nostre creixement, el número d'associats, de fundacions associades. Aquestes 703 fundacions, de les 2.000 que estan operant a Catalunya en aquest moment, representen a nivell del valor econòmic el 70% del sector fundacional, amb aquestes 700 fundacions. Hem crescut aquests anys un 44% de socis, hem restaurat la formació, ara hem fet el salt a temes de formació, moderns nous d'aprenentatge, més tinguent en compte tota aquesta història de la formació a distància i tal. No? Teníem dues comissions, hem passat a tindre'n 5, ara estem treballant amb una nova comissió de fundacions universitàries. Vam crear l'Observatori per crear discurs, relat, dades. Hi ha estudis, això són exemples d'estudis de l'Observatori, si entreu a la nostra web els poden descarregar. La web és ccfundacions.cat, vull dir que hi són. Hem canviat el govern, hem renovat junta directiva, hem renovat gerència, ho hem canviat quasi tot, hem canviat seu social, ens hem preocupat del gènere, hem fet uns estatuts l'any 2020 que limiten mandats, imposen ètica, transparència, coses de gènere, bon govern, etc. No? Vivim de les quotes de les nostres fundacions associades, no hem rebut mai una subvenció fins al moment, tenim 44 anys, no hem rebut mai un euro ni una pesseta de subvenció i vivim. I estem encantats de viure, no? Bueno, això ja us ho he dit. Tema del futur. Estic ja bastant, que encara compliré l'horari tot, eh? Pensava que no, eh? Tema del futur. Aquí són unes reflexions una mica així al vuelo, no tampoc és una cosa tan... Bueno, què tindríem, coses que jo crec que ens afecten o que tindríem que reflexionar, no? Un tema és el tema del tarannà que tenim en aquest punyetero país que vivim, no? Estem en un país que la gent ha sigut capaç històricament d'organitzar-se per resoldre els seus problemes, no? I això jo crec que s'ha de recordar, jo soc mig historiador, com deia l'Eduard, i jo crec que això es pot explicar amb exemples i el que vulguem, no? Però és un valor molt important d'aquest país, que no està esperant que vingui el manà de no sé on, sinó que diu, escolta, hi ha un problema, doncs va, remenguem-nos i fem-ho, no? Què hem de fer? Resolem-ho, no? I no n'hi ha prou, ajuntem-nos, no? Des dels contractes de barca, aquells famosos que explicava aquell francès. Jo crec que aquest és un tema molt important. Hem pogut arribar a ser el que som gràcies a això, no? Aquest tarannà especial dels catalans. Que jo deia aquest tarannà, que ha anat creant un imaginari col·lectiu de tall europeu, té elements com personalitat oberta i dialogant, tolerant, per tant, la cultura de l'esforç, una certa frugalitat, el respecte per la pròpia identitat, amb tots els matisos que vulgueu, tot, però d'alguna manera som un lloc de pas, no? I això normalment ha donat unes visions més amples, més de negociació, d'acords, de manera de funcionar, però per mi és més important que tot això és tindre aquest tarannà, no? De dir, hi ha un problema, resolem-ho. No tinc prou jo, fem un grup de gent, la societat civil que s'organitza i ho resolgui, no? Això ens ha portat a moltes de les institucions que tenim en aquest país, venen d'això, no venen d'una altra cosa, no? I jo crec que aquest és un punt important, no? La necessitat de valors, estem, bueno, amb un canvi de valors, jo no sé, vivíem dels valors de la il·lustració, i va haver-hi un moment que la il·lustració va decidir que es tenia que separar a veure, les creences, les emocions del coneixement raonament, no? I va dir això, que ja heu controlat tota la vida de l'Església, doncs ja no, però com a mínim és diferent, no? La ciència va per un altre cantó, no? Això s'està perdent. Avui dia discuteixes amb els adolescents, amb els joves i no sé què, i dius, diuen el que sigui, no? Dos i dos fan 24, no? És igual. I dius, per què? I et miren dient, però què dius? Ho sento així. I dius, perdona? I l'argumentació on és? No és que ho sento així. Llavors estem tornant a barrejar creences, emocions, amb raonament, no? El que passa és que el que genera les creences ja no sabem qui és, no? Pot ser els influencers, pot ser qui vulguis, no? Aquests que s'inventen de lo políticament correcte, que no saps qui és que s'ho inventa el políticament correcte, no? Però que sembla que és una cosa intocable que ningú pot qüestionar. Aquí jo recollia una frase del Francesc Torralba, que ser un mateix, ser individu, requereix valor. Pensar per un mateix, no?
una altra frase de la Ferran Tuten, que deia: política es radicalitza perquè la majoria d'avui no pensa el que creu. No? Tenim unes dades absolutament... L'informe PISA d'adults d'Espanya diu: dos terços dels espanyols són incapaços d'entendre més enllà d'una frase escrita. Això és bestial. Això vol dir que en els espanyols, els catalans també, la proporció que ens toqui, doncs, o ens parlen amb eslògans publicitaris o no ens entenem. Després volem tindre opinió de tot, votar, no sé què, històries, no? Potser que féssim que realment el pensament crític, que diem que totes les escoles s'ensenya, però que després a la veritat a la societat costa de trobar, no? Doncs poguéssim avançar amb això. Per tant, jo crec que calen valors sòlids, no? Ètica, esforç, lluita, solidaritat, tolerància, inclusió. El tema de la col·laboració pública, veieu, aquests són uns temes d'aquests finals, d'aquests una mica. El tema de la col·laboració públic-privat, bueno, aquí també és un valor històric important d'aquest país, aquí sempre. Normalment aquí sempre el privat ha arribat abans, després ha vingut el públic, i s'han aprofitat uns dels altres i han fet coses conjunts i no sé què. Bueno, poden ser una mica el mateix, no? En aquest moment tenim que, per exemple, del sistema de salut de Catalunya, tan important el tema del Covid, doncs tenim un informe que també he fet per l'Observatori. No? Una tercera part, més o menys, del sector sanitari de Catalunya està en fundacions. Avui, quan et diuen, escolta, i ara vostè ha vingut aquí al cap de la Seguretat Social i no sé què, i s'ha d'anar a fer una prova a Sant Joan de Déu, no sé què. Qui sap, qui m'importa si Sant Joan de Déu és privat, o és públic, o és el cap, o és el no sé què. El que importa és que sigui un servei eficient, de qualitat. Bueno, llavors, això és molt important en aquest país, no? Amb el tema dels serveis a les persones, serveis socials, més de la meitat dels serveis socials es fan en fundacions. Això és així, no té més història, no? Sobretot alguns d'ells, en temes de gent amb discapacitat, gent amb problemes... Bueno, tot això. Llavors, dius, tot això ho hem d'aprofitar, ho hem de llançar? No ho hem de llançar. Però ens hem de donar compte que el públic i el privat poden col·laborar i poden fer coses. Més quan els problemes que ens venen no els pot resoldre ni el sector públic ni el sector privat sols. Per exemple, la Covid. La Covid, sense uns laboratoris privats fent vacunes a una velocitat increïble i un sector públic obligant a la gent a vacunar-se i vacunant-los, no en haguessin sortit. Era evident que el sector privat no podia obligar la gent a fer cua per vacunar-se. I era evident que el sector públic no té els laboratoris per crear una vacuna en mesos. O col·laboraven o això no funcionava. Vull dir, canvi climàtic, tot això són problemes que superen per elevació tot el que hem tingut que administrar a la història de la humanitat. Per tant, aquí on ens posem tots a treballar i ens deixem estar d'històries de públic, l'important és fer-ho bé, ser eficients i ser honestos. La propietat, no sé si al Carles Marx li preocupava, però no sé si des de llavors ençà algú ha arribat al tomo 3 del Capital, que és allà on diu aquí fan falta directors d'empresa, no, perquè si no, no funciona això, no? Com que és tan avorrit el Barça amb Alemany, vull dir, la gent no hi arriba, no? Però aquest és un punt de reflexió. L'altre punt de reflexió és que dius, bueno, si ens posem aquesta discussió, que sabeu que és una discussió ideològica i molt complicada, no? Entre el públic i el privat, vull dir, on posem les fundacions? Perquè tenen unes finalitats de bé comú, com el sector públic. No les té millor el sector públic. I té unes finalitats de no afany de lucre que milloren clarament el sector privat. Llavors, qui ho ha de fer això? Qui ho farà millor? Una mica, bueno, aquesta seria la reflexió. No? Tema de la transparència i el control. Aquí, abans us ho he explicat, que tenim molts controls, molt no sé què, hem de fer declaracions responsables, conflictes d'interès. Bueno, els patrons no cobren tot allò. Estem amb un sistema de control, sobretot des de la llei del 2014, molt fort. Aquí jo recullo un paràgraf en aquesta banda d'aquí, que està en el preàmbul de la llei del protectorat del 2014, no? Que diu: l'actuació del protectorat se subjecta al dret administratiu per tal com exerceix prerrogatives pròpies de l'administració pública sobre entitats de naturalesa jurídica privada, que són les fundacions, que en altres persones jurídiques d'idèntica naturalesa es considerarien exorbitants. És a dir, el propi legislador,
quan inventa el protectorat per controlar les fundacions, s'ha de justificar dient, home, estem en un cas molt especial, perquè si no això seria un control i una bota al coll exorbitant. No? Però és així, perquè és que ho va deixar escrit el noi, no? Vull dir, no ho sé, no es devia... No, no, això costa de trobar aquestes coses. Pilo, ja estic acabant, no? Jo crec que estem en un món en què torna aquí a fer reflexions, no? Hi ha fake news, hi ha intolerància, hi ha dificultat de desenvolupar un pensament propi, hi ha estereotips, hi ha no sé què, no? Però en aquest context és allà on hem de valorar el tema de les fundacions, no? I la necessitat, jo m'he cansat d'anar per l'administració pública i dir-li que s'ha de fer el foment de les fundacions. Qui té l'obligació de fer el foment de les fundacions? L'administració pública catalana, i no hi ha ningú. Fer el foment de les cooperatives, sí. Està en un lloc de l'administració. O de les associacions, està en un lloc de l'administració. Però de les fundacions no, no? Llavors, potser caldria, no? Perquè aportem bastant i fem una tasca, jo crec, il·lusionant pels propers anys. Potser estem avançant. Jo aquí volia recordar una frase de la setmana passada que vam firmar un conveni amb la consellera de Justícia actual, Lourdes Cibró, i ells titulaven la seva nota de premsa, com diu aquí. La ciutadania ha de ser conscient de la tasca ingent, el subratllat és meu, que fan les fundacions a la nostra societat, arribant allà on les administracions no ho fan. I això ho diu l'administració pública catalana, eh? Bueno, una persona determinada, l'administració pública, bueno, la consellera, no? Vull dir que hi pot haver-hi altra gent que pensi en altres coses, no? Cal conèixer més i millor el paper que fan les fundacions. Això ho deia el 19 de maig, vull dir, la setmana passada. Bueno, aquí estem intentant explicar més i millor el paper que fan les fundacions, per tant, estaríem amb això. He apuntat aquí també uns temes de bibliografia, si voleu, i gràcies, jo he acabat. Són exactament les... moltes gràcies, Pere. La veritat és que has concentrat en 50 o 45 minuts tota una explicació molt completa, molt entenedora també, però sobretot molt il·lustrativa del que són i dels que han de fer i poden fer les fundacions. Tu saps que jo vaig ser president també d'una fundació i amb moltes gràcies. I la veritat és que m'hi he vist reflexat amb aquest tema molt. Però bé, ara no sóc jo el que ha de fer preguntes, sinó que són els assistents personalment i els que estan telemàticament a través, sobretot, de preguntes i respostes o bé del xat. Però si em permeteu, abans de donar la paraula al qui ho ha demanat de la sala, hi ha una intervenció d'en Llorenço Torres, simplement, que demana si aquesta presentació, que la considera molt, però molt interessant, diu així, si la passarem als assistents. Ens la pots facilitar i llavors nosaltres, a través del, com que tothom que s'ha inscrit telemàticament almenys ens ha donat el seu correu electrònic, els hi podem fer arribar. Amb molt de gust i el ponent... També diré que aquesta presentació d'aquí uns dies, uns quants, estarà penjada a la videoteca de l'Institut d'Estudis Catalans, és molt fàcil, entrar a Institut d'Estudis Catalans Videoteca, llavors allà s'ha de buscar a la pàgina de la Societat Catalana d'Economia, llavors es trobarà la repetició del que s'ha gravat aquí. No el text, però a través de les diapositives que estaran projectades. Amb això contesto. Llorenço Torres, moltes gràcies pel suggeriment. Ja veus que el ponent ha estat immediatament disposat a complaure't. Ara passo la paraula. Si podeu identificar-vos el dir millor, perquè jo no tinc el plaer de conèixer-vos a tots, però m'agradaria saber de qui sou. Apreteu un botonet, sisplau. Ara, costa't el micro. Bona tarda a tothom. Servidor, soc Josep de Marfà. Soc membre de la Societat Catalana d'Economia de l'Institut d'Estudis Catalans. Soc apotecari i economista. Moltes gràcies. Excel·lent, de veritat. I la meva pregunta és, no es pot beneficiar en quart grau els familiars, però els familiars sí que poden ser empleats? Perquè seria una manera de...
de donar la volta? Sí, jo crec que sí, que poden ser empleats. Per tant, si tu poses un familiar com a empleat i amb un sou bo, doncs seria una manera de ajudar el familiar o no? D'aquí ve la meva pregunta, No està clar del tot, això, No, jo no ho tinc clar del tot, Sé que això es fa. Això no ho sé, tu ho saps. Sí, la gerent et contestarà. I el que preguntava és si es fa legalment o mig legalment, però que és molt freqüent, sí. Sara Pérez, gerent de... Com a empleat, dic jo, en règim general. Sí, doncs efectivament això es pot dur a terme. La llei de fundacions ho preveu. El que passa és que hi ha unes limitacions i unes obligacions de transparència en les que sempre, per una banda, si això es produeix, s'ha de comunicar al protectorat, per altra banda, és una qüestió que està sotmesa a conflicte d'interessos i, per tant, hi ha una figura que es diu la declaració responsable que s'ha d'adoptar amb uns mínims quòrums i amb uns límits també pel que fa al salari, etc. És a dir, que és una qüestió que està permesa però que està controlada, limitada i sotmesa a comunicació pública. Permesa legalment i controlada. Sí, totalment. S'ha de declarar. Vull dir, has de fer tots aquests informes que s'han de fer, aquests casos, són uns casos que no són així, s'han d'explicar. S'han d'explicar, s'han de justificar i s'ha d'acreditar que allò és bo per la Fundació. Per tant, és una qüestió que es pot produir... Una fundació dedicada a la protecció de l'art a Catalunya. I tu tens un germà que és un entès en el tema. És fàcilment justificable que el germà pugui ser empleat d'aquesta fundació i col·labori amb la fundació. Ho has d'explicar. Ho has d'escriure, penjar a la web. Tinc el germà aquí. Sí, sí. Per dir-ho d'alguna manera, és a dir, la publicitat activa és molt important. És a dir, d'alguna manera, el legislador, quan fa aquestes coses, diu, home, això ajuda que si no està clar, no es fa. Que si ho has d'explicar, el tema és molt més complicat. Sí, encara no hi ha més preguntes dels participants electrònicament, que són, per dir-ho clar, són 23 persones, ens guanyen per majoria, però bé, hi ha una altra pregunta d'un present a la sala. Gràcies. Sí, hola, bona tarda. Javier Guinot, advocat. Felicitats per la ponència. Jo tenia una pregunta. Els números que s'han presentat són per a aquestes fundacions que res més treballen a Catalunya o aquestes que treballen a Catalunya també tenen activitat fora de Catalunya? Sí, sí. Els números són de les fundacions que el seu protectorat, que són de llei catalana, el seu protectorat està a la Generalitat de Catalunya. Llavors, aquestes fundacions n'hi ha que fan activitats fora de Catalunya. És a dir, la llei, a Catalunya, òbviament, en fan totes. La llei diu que una fundació que la seva principal activitat està a Catalunya ha de ser de dret català registrada a la Generalitat de Catalunya. Però aquestes fundacions fan coses a altres llocs, vull dir que no té cap problema això. Què passa? Que a Catalunya també hi ha fundacions que no estan en el protectorat de la Generalitat ni són de dret català, que hi estan fent coses. Per exemple, fundacions de dret estatal. Per exemple, totes les grans empreses, les fundacions són de dret estatal i no són de dret català. Vull dir, Repsol, Fundació Bancària, La Caixa, Naturgy, Autopistes, tots aquests estan... Per què? Perquè no fan actuacions només aquí, sinó que fan actuacions amb alguns d'ells a 30 països. Per un altre cantó, aquí sí que aquestes fundacions de dret, diguem, espanyol, n'hi ha que hi fan coses i, per tant, estan associades a nosaltres. El criteri per estar associat a nosaltres és fer coses a Catalunya, no ser de legislació catalana. Hi ha un tercer grup, que potser és més important, que són les de dret canònic. Aquests tampoc, per exemple, a la Pere Tarrés, la coneixeu tots, la de les colònies, és una fundació de dret canònic. No està en el registre ni en el control del protectorat de la Generalitat, està en el control del Bisbat de Barcelona, que és el que té per dret canònic l'atribució. Llavors, és sòcia nostra, està a la Junta Directiva, té 3.000 empleats. És molt més gran que moltes de les empreses de Catalunya. Té una facultat universitària allà dintre, també, etc. Però és de dret canònic. Llavors, dius, què vull dir amb això? Que no estan aquests números.
igual que la Fundació Bancària de la Caixa, no està en aquests números, per dir alguna cosa, no? Ho dic perquè té uns números molt rellevants, no? Però una altra cosa és que, en aquest cas, jo diria que el protectorat de la Generalitat va una, i nosaltres anem una mica per davant que en altres llocs del país, no? Perquè, bueno, ens hi hem pres interès perquè ens sembla que és important poder explicar què són el sector fundacional, què punyetes és, no? Perquè és que, si no, potser a altra gent no interessa menys això, no? És a dir, jo vaig anar al Bisbat a buscar dades a veure si em donaven balanços i no me'ls van donar, vaja, no. Però hi vaig anar, eh? No. Bueno, saps que la comptabilitat per partida doble, que és un invent del 1492, de l'any que es va, diuen que es va descobrir Amèrica, la va inventar un frare per controlar un negoci de vins d'Itàlia, eh? Luca Pacioli. Exacte. Vull dir que... Què més? De moment no tenim preguntes del xat, només tenim agraïments de Laura Salvador i de Josep Borrell, de la... No sé de quina, diu quina fundació és, però està tallat aquí, no arribo a veure. Josep Borrell. No crec que sigui el que està a Brussel·les. No és de cap fundació, em penso. Més preguntes per part vostra? Sí, Xavier Ferriols. Us el presento perquè és el secretari de la Junta de la Societat Catalana d'Economia. Hola, bona tarda. Jo, bueno, agrair moltíssim l'exposició, que ha estat excel·lent des del meu punt de vista. Jo no volia fer cap pregunta, simplement volia remarcar dues coses de la ponència. La primera és la tasca ingent que fan les fundacions. Jo he pogut estar al Departament de Justícia durant 6 anys i he comprovat que la Generalitat compleix el que ha de fer dintre el tema de la justícia i tal gràcies a les fundacions, és a dir, d'alguna manera... Sense les fundacions no podria fer la tasca que està fent allà. No? I d'altra banda, el paper de les fundacions en la col·laboració público-privada. Penso que s'ha d'explotar més això, perquè en un moment en què l'Estat ha de dedicar molts recursos a temes de desigualtat, degut a la pandèmia i altres motius, i que la fundació... permet doncs, introduir criteris d'eficiència en les activitats també, encara que té el tema del benefici, però que també és acceptable que es pugui fer un muntatge d'aquesta manera, doncs jo penso que s'hauria d'explotar més el tema d'utilitzar la fórmula de fundacions en la col·laboració público-privada en un moment en què aquesta col·laboració és més necessària que mai degut a les desigualtats que hi ha a la societat. Sí, vull dir, jo crec que això és evident. Vull dir, el que deies del Departament de Justícia està clar. És a dir, hi ha coses que el Departament de Justícia no podria fer si no fos per les fundacions, per exemple, tot el tema de presons. No? Vull dir, clar, és una altra història això, no? Però vull dir, trobar una primera ocupació a gent que surt de la presó, això no s'improvisa. No surten per la porta i algú esperant-los, no, et donem una ocupació, no va així això. No? Fa falta gent, que són fundacions, que fa molts anys que ho fan, que ho facin, no? Temes de tutela jurídica, que ara ja no és tutela jurídica, és un altre nom, no? Però ho fan fundacions, 95% de Catalunya, vull dir, no n'hi ha més, no ho encarrega el jutge, sí, però aquí hi ha fundacions. És a dir, hi ha tota una sèrie de coses a la societat que es resolen en fundacions. Què passa? Que, bueno, doncs potser s'explica poc. És a dir, si tu intentes anar als mitjans de comunicació a explicar què són les fundacions, doncs si hi ha una mala notícia, treuen, i si no, no. Vull dir, els encanta, no sé, el Palau de la Música, no? Tu, si vols anar a explicar 4 tonteries del Palau de la Música, pots anar a explicar el que vulguis, no? Segur que hi haurà espai. Si vols anar a explicar que hi ha 1000 fundacions que penquen, que treballen, que deixen la pell, a qui interessa això? Això dona audiència? Llavors, això és el món aquest mediàtic que vivim, però que jo crec que hi ha una cosa que sí que hem fet, jo crec que el que teníem que fer amb això, no? Que és dir... Nosaltres ara sabem què és el sector fundacional. El podem explicar, perquè l'hem treballat i molt, i sabem de què va. Fa 5 anys o 10 anys no ho sabíem. Anàvem així, no? Ara tenim discurs, ara tenim relat.
Ara traurem aviat un document, un paper, sobre el tema públic-privat, no? Que comencen preguntes d'aquelles, dir, escolta, quan diem públic, no sé, que, públic què vol dir? Que una cosa és de l'Estat o dels ciutadans? Què vol dir? Què volem dir quan diem públic? Perquè, per exemple, els anglesos, quan diuen que una companyia és pública, vol dir que cotitza a bolsa, perquè la gent pot comprar i vendre accions. Què vol dir? És a dir, les coses més elementals no ens les hem plantejades mai. I tots anem pel bon cros, no? Vull dir, allò, ja tot trobes en campanyes electorals, ho veus, que en determinats partits, que diuen, tot ha de ser públic. I dius, per què? No? No ho sé. Segur que la part pública té que tindre unes funcions a la societat, és evident, no? Que les ha de tenir. Però, home, la part privada també. No. Que s'han de ser, hi ha d'haver-hi ètica, hi ha d'haver-hi transparència, sí, a la part pública també, eh? Vull dir, dir-se públic no vol dir ser honest, eh? Ni vol dir ser competent, ni vol dir ser un bon professional. Llavors, hem de veure... Jo crec que el que hem de trobar és seguir amb la tradició de col·laboració, no? Harmònica, cada un fent el que millor pugui fer, de públic i privat. I vull dir, això, i vaja... Sí, digues. César Molins. Endavant. César Molins, industrial. Per cert, em trobo involucrat quasi bé sense voler-ho per una fundació. Soc patró de... Sí, sí, el que passa és que potser parlo massa fluix. Soc César Molins, industrial, i quasi bé sense voler estic una mica involucrat amb una fundació perquè em van fer patró d'EADA, Escola de Negocis. Sí. Que, per cert, ho fa molt bé. Acabeu de dir una cosa molt interessant i que a mi em té molt preocupat. I jo el que no sé és si des de l'associació aquesta que teniu tan bona hi ha alguna manera de promoure també fundacions, no? Perquè heu dit una cosa que, com dic, que em preocupa, i és que avui dia els mitjans de comunicació, si no dones una mala notícia, ni t'escolten, no et reben. O sigui, sembla que només es puguin donar males notícies. Seria un excel·lent servei a la societat si hi hagués algun mitjà de comunicació que podria ser una fundació que es dediqués a donar bones notícies. No cal mentir, només dir les que existeixen. I a més que tinguessin un codi ètic que intentessin que les mentides no en diguessin postveritat, sinó que simplement que s'intentés dir la veritat, que a vegades un es pot equivocar, evidentment, però moltes vegades sí que s'arriba a distingir el que és veritat del que és mentida. Jo no sé si hi hauria cap manera de promoure una fundació que tingués un mitjà de comunicació que digués coses positives i que fossin veritat. Sí. Pujaria la moral del país. A veure, no, jo crec que és un tema molt atractiu. No? Hi ha dues coses, amb el que dius hi ha dues coses, no? Una i és que els mitjans de comunicació no és que no els agraden les notícies, sinó són males notícies perquè són així de, deixem-ho dir així, de malparits, no? Sinó és que viuen de l'audiència, estan tots al bord de la suspensió de pagaments, els mitjans de comunicació. És a dir, no, el que necessiten és audiència, justificar publicitat, si no es moren, tots, eh? Llavors, clar, doncs ho tenen complicat, ho tenen complicat. Perquè n'hi ha molts, si estan fets per internet, si no, vull dir, uns es mengen... Vull dir, és complicat, no? Tema de les bones notícies, jo ara no me'n recordaré, però hi ha una web que només dona bones notícies. No em faig dir ara l'adreça perquè no me'n recordo. Però sé que un dia vaig trobar-la i vaig dir, mira, tu, està bé, no? És a dir, què passa? Que li hem donat prestigi social a la crítica a dir que tot va malament, a tal i no sé què. Si tu fas la prova, jo l'he fet a vegades amb xerrades així, no? De dir, escolta, quan has trobat alguna cosa malament? Et diuen, no, aquí a l'entrar no hi havia no sé qui, perquè no hi havia una senyalització, no? I digue'm l'última vegada que has trobat alguna cosa bé. Bé? Què vols dir, bé? Ui, no me'n recordo. Bé, ui. Vull dir que estem, perdoneu, parits així ara, o condicionats així, no? Llavors, clar, doncs és el que hi ha. És el que hi ha. És a dir, sembla, i no són els mitjans de comunicació amb nosaltres mateixos, eh? Vull dir, si algú et ve aquí a dir, no, aquest d'aquí davant, aquest no sé què, i ha fet no sé què, i no sé què,
Clar, l'escoltaràs amb més atenció que si et diu no, és un tio meravellós, penca 20 hores al dia, està bé amb la dona, amb els fills, no? És així. Perdó, sí. En Giró, el conseller Giró, té una revista setmanal molt bona per internet, per subscripció però gratuita, que només dona notícies bones. No només des del punt de vista econòmic, sinó des del punt de vista econòmic, moral, ètic, sanitari... Ja no és del conseller Giró, em sembla, per això. Que ja no és del conseller Giró, la va començar ell, el New Barcelona. No, ja ho sé, però que ho va començar ell quan no era... Sí, quan no era... És el promotor, continua sent el promotor, i ara ell s'hi ha desvinculat directament. Però el que ha portat els diners i la iniciativa ha sigut ell. Des que té un càrrec polític, ell s'ha tirat enrere, però la iniciativa i els diners inicials són seus. És curiós, doncs una mica el que deia el senyor Molins, no? Que només dona bones notícies i, a més, està molt ben fet i és setmanal i és gratuït. Sí, sí. Doncs té molt pocs subscriptors. Bueno, no ho sé. És el que dèiem, no? I no només és bones notícies econòmiques, perquè dius, bueno, si és antirós serà una cosa d'economia, no? De sanitat, no, per exemple, no, també, sí. S'ha descobert un medicament que no sé què, tot bones notícies. Subscripció gratuïta, molt ben fet. No hi ha subscriptors. Ai, perdó, és que havia demanat la paraula a Guiomar. Sí. A veure, jo volia agrair-te l'explicació i veure, d'una banda ens has entusiasmat, sincerament, perquè, no, home, perquè amb el creixement que hi ha d'uns anys ençà, quan sembla que la societat ara, d'ençà de fa uns anys, més aviat semblava que prenia menys importància, jo crec que a mi em demostra que Catalunya segueix funcionant en base a la voluntat de la gent. Vull dir que, i per tant, això crec que és molt positiu pel país i és a més la base de la nostra subsistència com a país, d'una altra banda. I per tant, penso que sí que val la pena que es faci més propaganda, però, home, els números em sembla que ens han deixat, a mi m'han deixat molt reconfortada, perquè jo vaig estar molts anys al Departament de Cultura i m'admirava la voluntat que hi havia. En aquest país som més actors que pacients, diguem-ne, no? Almenys va ser la meva experiència d'aquests 19 anys que vaig estar-hi, perquè realment veies que les companyies teatrals, els ateneus, vull dir, ja estava en el món de la cultura jo, doncs veies que la gent el que volia era fer coses, no ser espectador, sinó fer coses. I això demostra allò de les fundacions, la gent vol fer coses, i vol fer coses. I referent a l'altre que has dit ara de les males notícies, aquest matí mateix jo estic al Col·legi Llicenciats de Belles Arts i un dels membres de la Junta diu, enviem una preguntant, ara com que tenim tanta merder organitzat amb el tema del currículum i de la visual i plàstica dintre de l'escola i totes aquestes coses, diu, enviem dient una pregunta a tots els nostres associats col·legiats de que preguntin a veure, bueno, que si algú té problemes amb que se li respectin les hores, etc. O sigui, tot el que eren pegues, dic, home, potser que també preguntem amb aquells que els hi va bé, que han fet propostes i que els hi admeten, perquè és clar, és que al final és el de les males notícies, no? Només preguntem el dolent, potser que preguntem també el bo, no? I en aquest cas, doncs, penso que avui tu ens has donat una bona notícia i que valdria la pena, evidentment, que fos més coneguda per tothom, perquè realment és important pel país i és important per la gent. A veure, jo crec que explicar doncs una història de coses que fan la gent i que funcionen, és maco, no? És a dir, jo a vegades, quan començàvem això a les fundacions, ens coneixem fa anys, jo deia, bueno, però què fa diferent una fundació que una altra, no? I em deien, som humans. I ho veus, no? Veus, entres en un lloc que administra una fundació i veus que es tracten diferent, no? Llavors, esclar, a mi em sembla que és un tipus d'institució de marc jurídic exigent, complex, no és fàcil, però que reuneix el millor de tot, no? De lo públic, de lo privat, no sé què, no? Vull dir, no... llavors, i que quan passa coses com el del Palau de la Música, al cap de pocs anys
hi ha un enduriment del marc jurídic bestial perquè no passi mai més. I és així de senzill, això. Llavors, aquesta capacitat d'organització de la gent per fer coses es tindria que promoure, ajudar. Hi ha un altre problema, i és que els catalans ens agrada allò del ser cabeza de ratón i no cola de león. És a dir, ens agraden les coses petites i nostres. Llavors, si agafes la mida mitja de les fundacions a Catalunya, dius, home, estaria millor intentar que doncs, tinguéssim més esquena, no? Més cos. No? Però, i això hem parlat amb el Departament de Justícia més d'una vegada, no? Però és que és molt difícil que es fusionin dues fundacions. És molt difícil. Ja els hi pots explicar la història que vulguis. Hi ha sectors de Catalunya amb coses, per exemple, tu amb el tema de Belles Arts, per dir alguna cosa, no? Nosaltres tenim allà la coordinadora una comissió de fundacions de l'àmbit social i de fundacions de cultura. Les fundacions de l'àmbit social, que estan en el món doncs, del tercer sector i tot això, t'expliquen com està organitzat el tercer sector. Hi ha 2.000 o un milió de coses de segon nivell, tercer nivell, associacions d'això, patronals d'allò, vull dir, un lío. I et gires i mires a la gent de la Comissió de Cultura i diu no hi ha ningú que representi la cultura. I no hi és. Llavors dius, home, potser aquí ens sobren llocs falten, no? Perquè fa falta organització. I això ho deia un dels fundadors de la Unió Europea, deia tot, res és possible sense les persones, però res continua sense les institucions. Calen les institucions per tirar endavant les coses. I aquí les generem, no? No és una cosa homogènia, vull dir, no. Però, malgrat tot, a veure, jo crec que ens hem posat l'obligació d'anar explicant això de les fundacions, la bona nova, no a les fundacions, sinó a la gent, diguem, de l'entorn nostre, no? La Societat Catalana d'Economia o altres llocs, no? A intentar dir, escolta, això existeix. Fer de patró no és una mala idea, perquè també és bo trobar gent que pugui fer de patró, tinguent clar que va no a que li donguin llustre amb ell, sinó a ell a portar, no? Vull dir, bueno, doncs estem aquí, anem a explicar la bona nova, Guiomar. En aquesta línia vull dir-te que hi ha hagut doncs, encara més comentaris laudatoris de la teva presentació, ho sento, no? És el que ningú l'ha criticat, eh? Vull dir, les notícies bones també s'escriuen aquí. No, dic el que hi ha. La Laura Salvador, que ja abans t'havia dit que moltes gràcies, que estava molt bé, diu, soc presidenta de la Fundació Privada Autisme Guru. Diu, torno a dir que m'ha agradat molt l'exposició. Diu, som una fundació petita, amb problemes econòmics, no crec que sigui original, eh? Rebem subvenció de la Generalitat, però ens falten recursos econòmics. Diu, el món del tercer món ho està passant molt malament, diu, perquè la pandèmia ha fet molt de mal. Bé, jo la bona notícia crec que és la positiva de que li ha agradat. Jo crec que la pandèmia realment ha fet molt de mal, però també jo crec que tu ens has engrescat i les fundacions no crec que hagin perdut molt en els anys entre el 19 i el 22, sinó que al contrari, crec que tenen un futur important perquè hi ha feina a fer, hi ha feina a fer. I la fundació, com amb les característiques que tu has dit inicialment, doncs les fundacions tenen un gran paper a fer en aquest país. Repeteixo, no hi ha més preguntes, suposo que no hi ha més comentaris per part de la sala. Moltíssimes gràcies a tots els assistents telemàtics i presencials i sobretot moltíssimes gràcies a en Pere Fàbregas perquè ha demostrat que amb els 8 anys que ha estat i ara ens acaba de dir que tindrà poques setmanes doncs deixa el càrrec, però vull dir, crec que has fet una feina que s'ha demostrat amb les xifres de creixement entre el 14 i el 22, i per tant crec que amb un aplaudiment li volem agrair la seva participació. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Gràcies.